Com s'ho fa un vitraller per marcar, tallar i en conjunt feinejar amb el vidre? És el que s'han preguntat i han acabat aprenent els participants en aquest taller de la segona edició del cicle Oficis del Modernisme. La setmana passada assistien a una conferència sobre la tècnica cloisoner, emprada només entre el 1897 i el 1905, i avui en veuen dues mostres. La tècnica no és feta a trossets fent, enganxant trossets de vidre com la vidriera emplomada, sinó que és feta enganxant boletes de vidre i pols de vidre. I els espais que tanquen estan plens de boles de vidre i de vidre molt. En Jordi forma part de la tercera generació de vitralls Bonet, al barri de Gràcia, que creen, restauren vitralls, fan vidres gravats, vitralls de formigó i també rètols d'or disposen d'un catàleg extens de vidre de tot el món amb peces, esmalts i grisalles originals. A hores d'ara, per exemple, enllesteixen un encàrrec que els ha fet l'artista de la Sagrada Família, Joan Vilagrau. Aquest és un finestral de, de la Sagrada Família que ja tenim tot tallat i emplomarem d'aquí d'aquí uns dies. Segurament. La família Bonet, després de més de 90 anys a l'ofici, confia que el futur estigui assegurat tant pels encàrrecs d'interiorisme com per la conservació i restauració del valuós patrimoni. Barcelona té un patrimoni molt, molt valuós, diuen que és de les ciutats on el vitrall s'ha empleat més. I després a mi m'agradaria que també es fes més vitrall contemporani, però però això sempre ha sigut un producte de luxe i també requereix una burgesia que el, que el demandi. No sé si és que la nostra burgesia no està per brocs. També va lligat a modes, va lligat a certs corrents estètics. Ara hem passat un, una època en què bueno, minimalisme dins del de, de l'interiorisme manava i, i potser l'hem superat perquè de fet no hem deixat mai de fer vitralls per, per, no, per interiorisme. Fins al 14 de maig, el Museu del Modernisme català organitza conferències i tallers per apropar al públic alguns dels treballs propis d'aquella època i per fer conèixer tècniques com la forja, l'esgrafiat, la ceràmica aplicada o la banisteria, tot plegat per donar importància i reconèixer l'art d'aquests oficis que perduren tot i el pas inexorable del temps. És un gravat i pintat, això és bastant inusual.